Des de l'entrada en vigor de la reforma laboral, la població activa entre els joves menors de 35 anys ha disminuït un total de 289.900 joves. Això vol dir una pèrdua del 20,95% envers l'any 2011, pre-reforma laboral. Si fem la comparativa amb l'any 2008, la pèrdua de capital jove actiu ha estat de 469.700 joves. Per tant, a Catalunya hi ha 289.900 joves actius menors de 35 anys, menys d'ençà la imposició de la reforma laboral del Partit Popular cal destacar que des de l'any 2014 a l'any 2015, i situem l'any 2015 perquè és l'última dada disponible, s'han perdut un total de 48.500 joves actius. Hem de comparar també, i us hem de presentar aquesta comparació, de l'any 2008-2011, en aquesta franja de 4 anys pre-reforma laboral del Partit Popular, on es va registrar una pèrdua de població activa de 179.800 joves. Però en la mateixa franja post-reforma laboral podem observar com la pèrdua de població activa jove és de 289.900 joves. Aquesta comparativa és important perquè en, en dues situacions, és més, us diré, pre-reforma laboral, la situació era de plena crisi, des de l'any 2008 a l'any 2011. I ara, en principi, en aquesta segona franja que us presentem, on la pèrdua de població activa és molt més eh, destacada, en principi, i de nou amb veus de qui, de qui diuen que estem sortint de la crisi, la població activa gairebé es pot arribar a dir que es duplica. A partir de les darreres reformes laborals, la taxa d'ocupació juvenil ha sofert una pèrdua literalment del 23,92%. Però és que no només ha fet que no es creï ocupació, no només ha baixat la taxa d'ocupació i ha augmentat la temporalitat, sinó que a més també han deixat de ser assalariats 31.700 joves menors de 25 anys a Catalunya i 174.600 joves menors de 35 de 24 a 5 anys a Catalunya. Per tant, podem dir que després de la reforma laboral del Partit Popular, hi ha un total de 206.500 joves menys assalariats a les nostres terres, a la nostra terra. Si m'ho permeteu, si aquestes si aquests no són suficients motius com per a derogar la reforma laboral, si la sortida de la crisi, cometes cometes, almenys per algunes butxaques, no són suficients motius com per a derogar la reforma laboral, si l'esclavització, la precarització i l'empobriment dels joves del nostre país no són suficients motius com per a derogar la reforma laboral, i disculpem el que diré, que vingui el senyor Rajoy i que li digui als nostres pares, a les nostres mares, als nostres avis i àvies, i que ens ho digui a nosaltres. Està en joc literalment el futur, no diria el present, que també, però sobretot el futur d'un país.